a tocar fons, és tocar fons, a baix el pou de tot. I a baix del pou veure que pots sortir-te'n, no? I la gent m'ho deia, tu te'n pots sortir-te'n i t'ajudem, però et fa por sortir de l'entorn que t'has fet del carrer, no? Llevar-te al matí i tindre't els ossos ben descol·locats i haver-te que estirar-te una mica per posar-te els ossos al seu lloc, perquè a la nit al terra els has perdut. El carrer és una deixadesa total, no? Encara que sortis al carrer la portes, no? La deixadesa, vull dir... Amb estar en un pis valores més el que tens, no? Ets més, intentes ser més... No t'han deixat, no? Jo és que sóc molt passota. Massa. El que he guanyat, no hi ha paraules, no? Començant amb mi mateixa, no? Que començo a trobar-me amb mi mateixa, no? Que estava perduda al carrer. I ara, doncs, valoro, el cafè amb llet al matí, per exemple, que en un moment està fet i ho deixes els 5 o 10 minuts que te'l prens gaudint-lo, no? Poder anar a un lavabo a casa, tindre lavabo a casa que pots anar-hi quan tu vulguis i tirar de la cadena amb una facilitat que enamora, no? I bueno, el fet aquest de tindre aquestes coses tan primordials que té el pis, no? El que és la cuina, el primer quarto de bany, no? És la higiene personal i llavors la cuina, no? Que pots fer un entrepà o pots fer-te una paella si et ve de gust, no? Que bé, tindre el pis. Gràcies. La tranquil·litat que es guanya aquí a casa, que tens la clau, tu la pots tancar i obrir quan tu vulguis. Aquest és tan fàcil i tan difícil, no?, quan estàs al carrer. Però tindre la clau de casa que entres quan et ve de gust i te'n vas a dormir quan vols. S'ha de valorar, no? Quan ho has perdut, ho valores molt més. Ho valores molt més, ho valores molt més. Poder-me veure així al carrer, enganxat d'una paret, al costat del mercat, meravellós, meravellós. Això diu molt de tots. El que estem treballant, per això, no? Molt bé, molt bé.